está morint. Però... toques el terra. Què? Toques el terra. No. On vas, loco? Ara que l'agarra la turbina, això. Oh no, ha desaparegut! Ah! Ah! Ah, mira, estoy. Què va, tirar-se? On està el Jack? On vas? A veure si li passa com l'altre dia, s'ofega. Per ahí! Oixell! Em caurà la càmera a l'àudio de l'emocionat que estic. Jo no vinc a tegar les emocions. Jack, què, amo? Sí, mi han pedres! Ahí vais del fondo. Va a pegarse una hostia. Pues ahí no está tan fondo. El tío está muy giri. Giri guy. Acá ahora también pedís. Oh shit. Tampoco está tan fondo. No me voy, no. Pero el otro día. Ahora sí que la agarra, ahora sí. ¡Uy, uy! Tenim que fer un altre vídeo amb nosaltres tots dins, altre vídeo. Nosaltres. Nosaltres. Fill de puta. Va, Guiri, que tu pots! Va, que tinc fam! S'ha rendit. S'ha ripeado. Que superviviente és ese? És un maricó. Ni el meu piu té tanta bromera! No te la porto, jo estic... Toques, ahí. Así, sí. Va, anem anant allà. Yeah! Yeah! Para, para. Si les mariques que han vingut avui... perquè no tenien son. Ei, Jack, cagant. Pixant. Oh! Oh yeah! Mireu la... l'orina se li veu per tots els costats. Vale! Sí!